convidem a descobrir racons màgics, tètrics i fúnebres de la Barcelona medieval. Perquè la ruta tingui més encant, us convidem a fer-la quan es pongui el sol. Començarem a la plaça Sant Felip Neri. En aquest bonic indret, al segle XV hi descansaven els ajusticiats a la forca. El següent punt és el carrer dels Comtes, on us convidem a trobar un escut amb una creu, una espasa i una branca d'olivera. Sabeu que aquest és l'emblema de la Inquisició? A la Barcelona medieval, les bruixes es trobaven en alguna plaça del Call. Les que capturava la Santa Inquisició les cremaven a la plaça del Rei, davant del Tribunal, l'actual Palau Reial Major. Caminarem fins a la plaça de Sant Just. Al subsol hi ha un cementiri i també les catacumbes dels primers cristians. No us oblideu de visitar el purgatori de la Basílica dels Sants Just i Pastor. Després de passar per la primitiva església dels Templers, val la pena endinsar-se al Call, testimoni de llegendes tètriques com la que amaga la casa de l'alquimista. Tot seguit ens dirigirem fins al carrer d'Estruc, que s'anomena així perquè anys enrere hi va viure un bruixot que venia una misteriosa pedra escurçonera. Al número 14 d'aquest carrer hi trobem un edifici del segle XVIII amb uns esgrafiats ben curiosos, calaveres, dracs i altres decoracions. I acabarem la ruta a la plaça Sant Pere, on hi reposen gran part dels morts de la Guerra de Successió, malgrat que el fossar de les Moreres se n'hagi endut la representació més simbòlica.